Hem vist els drets d'explotació que mitjançant el copyright donen a l'autor control sobre les seves obres i els usos que se'n poden fer. Així, si per exemple vols incorporar una fotografia trobada a internet al teu blog, hauràs de demanar permís a l'autor per escrit. Això beneficia l'autor? No sempre. A vegades el copyright és massa restrictiu i sovint dificulta la difusió de l'obra. Per altra banda, la durada dels drets d'explotació s'ha anat ampliant progressivament, fent cada cop més difícil la reutilització. I tot això en contradicció amb una societat on els avenços tecnològics faciliten la reproducció i la difusió de la cultura i el coneixement, i on es fa art a partir de l'adaptació d'altres obres. En aquesta situació, ja als anys 80, alguns activistes i pensadors van començar a proposar alternatives al copyright, com el programari lliure, el copyleft i l'ús de llicències. A principis del segle XXI apareix el moviment per l'accés obert a la literatura científica i quasi simultàniament es crea Creative Commons, una corporació sense ànim de lucre que ofereix una sèrie de llicències obertes, perquè els autors facilitin al públic en general l'accés a les seves obres, indicant quins usos permeten i sota quines condicions. Les llicències Creative Commons ofereixen una alternativa a tots els drets reservats del copyright, respectant els drets d'autor i les lleis de propietat intel·lectual. I així s'han convertit en el marc jurídic del moviment per l'accés obert i la ciència oberta. Estem parlant d'un canvi de paradigma, de protegir el que és meu a compartir i reutilitzar. A les llicències Creative Commons hi ha quatre elements o condicions. PAI o reconeixement de l'autor. Aquesta condició està present a totes les llicències Creative Commons, per tant, estem obligats a citar l'autor. NC de no comercial, que si pedeix obtenir un benefici econòmic. ND de no derivatives o sense obra derivada. No podem crear i difondre una obra derivada sense demanar permís a l'autor. Això ha de ser a laic o compartir igual. Ens obliga a utilitzar la mateixa llicència si fem una obra derivada. Aquesta és una condició destinada a difondre les llicències Creative Commons. A partir de la combinació de les quatre condicions anteriors es creen sis llicències, que són les que pots utilitzar a les teves obres. Van des de la CC BY, la més permissiva, a la CC BY NC-ND, la més restrictiva. La llicència recomanada per l'OAB pel depòsit de la tesi al DDD i TDX és la BY SA, que és també la llicència utilitzada a la Wikipedia. Quina llicència Creative Commons escollir? Per seleccionar una llicència ho pots fer des d'un senzill formulari de la pàgina web de Creative Commons, a partir d'algunes preguntes sobre els usos que vulguis permetre. Pots veure que hi ha dues preguntes i segons com les contestis, estaràs escollint una llicència o altra. La teva obra és teva i li pots posar la llicència que vulguis i també pots redactar una llicència ad hoc. Per escollir una llicència Creative Commons té molts avantatges. Són gratuïtes, legals, fàcils d'entendre i d'obtenir i són un estàndard reconegut internacionalment. Permeten mantenir els drets d'autor, combaten el plagi, proporcionen més difusió i visibilitat a les teves obres i et permeten decidir les condicions en què vols que altres facin ús de la teva obra. També hi ha avantatges per tothom. Et permeten saber què pots fer amb una obra aliena. Augmenten la cooperació i la difusió del coneixement. Són un equilibri entre els drets dels autors i dels usuaris.